La Junta Directiva i la Presidència de Mallorca ha cessat a la direcció deportiva del club que dirigeix en Víctor Muñoz i que té com a segon entrenador en Raúl Longhi i com a assessor tècnic en el preparador físic el senyor Capello. Hem pres aquesta decisió per molts de motius, però bàsicament se resumeix amb una expressió, que és la falta total i absoluta de confiança en la línia esportiva que té el Real Mallorca en sort de res partits. Creo que ha sido falta de confianza principalmente y la segunda porque no quieren un equipo que juega al ataque sino que juega a la defensa. Bueno, yo primero soy un hombre del presidente porque él fue el que... El motiu no és exactament, ni exactament ni sense exactament, que vulguin un equip que jugui més a la defensiva. No, senyor Muñoz. A pesar que en aquests mateixos instants no m'ho pugui ni veure ni escoltar, perquè ja ha fet les maletes i se n'ha anat a Barcelona, tant ell com el seu inseparable Ángel Alonso, no és aquest el motiu de cese que avui ha tingut lloc a l'estadi de Lluís Sitjar. Ni prou fet, sí. El que passa que el president, la junta directiva i els assessors del president ja han rebentat després de veure lo d'ahir.